Els distintius simbòlics de l'Ajuntament de Ciutadella han sofert variacions al llarg del temps, de la pedra esculpida a la llenya, a la tela de les banderes i estendards de la ciutat, es troben diferents matisos. Per tal d'unificar l'imatge corporativa, l'Ajuntament ha instaurat un nou logotip. El seu dissenyador, Ivan Canet, ens explica com l'ha creat. Fa uns mesos me van encarregar el restyling del logotip de l'Ajuntament de Ciutadella. Llavors el que s'ha fet, davant la necessitat funcional de millorar-lo, perquè actualment s'emprava de moltes maneres diferents, no hi havia una tipografia corporativa establerta, no hi havia uns colors corporatius. El que s'ha fet un poc ha estat recuperar el primer isotip que es va fer, que està gravat en pedra, i a partir d'aquí he respectat un poc els primers elements que hi havia, que representen tant la part eclesiàstica com política com militar. Llavors, un poc una skyline de la ciutat de Ciutadella, on apareix la torre de la catedral, apareix també el primer portal de la mà que hi havia, que veiem que el port, l'aigua arribava fins a les escales d'ara d'aquí de baixamà. I un poc dins del losange, ordenar tot damunt d'una retícula perquè quedi molt més equilibrat i sobretot sigui molt més funcional del que era ara, que com dic, a vegades hi havia aplicacions que costava molt reproduir-les. El nou logotip ja està a la web de l'Ajuntament i és el que apareixerà en els documents oficials.